Jo no sóc nacionalista, en el sentit vell de la nacionalista. No sóc, perquè no és que vulgui ser-ho o no ser-ho, és que no sóc nacionalista. Em sento molt de... Ara, sento català, 100%. I vull la independència a Catalunya. I la vull perquè no vull ser súbdit de ningú. Ni vull que el meu fill sigui súbdit, ni que el meu net ja t'hi digui que queda més lluny, però no vull ni que tu, ni qualsevol persona que no vulgui ser súbdit, el que vulgui ser súbdit que ho sigui, que se'n vagi a la corte i a tomar por saco, que juegue, quiere bajar la cabeza, baja la cabeza. Jo no.